Acabem de salvar dues dates interessants en el calendari cívic valencià, el 9 i el 12 d'octubre, i ens trobem instal·lats en el 14 del mateix mes, a un pas de salvar la primera quincena de la 31ena, de la 31ena més efervescent de les que hi ha al nostre calendari social. Des del terrat de casa és veritat que no es veu el fum de la guerra, però les imatges que emeten les televisions estatals deixa veure com de tronatge estan alguns mandataris internacionals. Les primeres potències mundials estan conduïdes per persones septagenàries i això, lluny de tranquil·litzar la població, ens posa el dubte sobre les seues capacitats. La veritat, no tenim res en contra dels majors, és més, ja ens trobem quasi dins d'aquesta desena. Desconec si la intel·ligència artificial ens resoldrà algun dubte.